Mireu, aquest peix, que té un aspecte, la veritat és que poc apetitós, és el pechupalo. El pechupalo no deixa de ser un bacallà, però en comptes d'estar salat, està assecat al sol, i és propi dels països del nord. A Espanya, al Mediterrani en general, el bacallà generalment o sempre està curat en sal, i aquest està curat a l'aire lliure, està curat al sol, està sec. Per tant, és un peix que més que salat està deshidratant. I aquest peix us el presento perquè és el que dona l'ànima al plat que us ensenyaré a fer avui, el niu. El niu, molt típic de Palafrugell, és un plat molt empordanès, que és segurament el plat més barroc de la cuina empordanesa i de la cuina catalana. Es diu niu perquè entre els seus ingredients porta ocells. Ocells que poden ser guaies, tors, coloms o colomins. També porta patates, porta odú, bacallà, salxitxes, tota una sèrie d'ingredients que fa que sigui un plat laboriós de fer, però espectacular de menjar. Ja us dic, és el plat segurament més característic o que defineix més la màgia de la cuina empordanesa. I aquest plat, amb el pechupalo, que és el que li dona l'ànima, el seu punt especial, és el que us vull ensenyar a fer avui. Què us sembla? M'acompanyeu? Anem! Pechupalo, me'l deixo. Bé, comencem. Farem un niu per 4 persones, això sí, a engana. Mireu, tenim el pechupalo, la tripa de bacallà, i el bacallà ho tenim aquí tot presentat. Ara també tenim aquí la sèpia preparada. L'he agafat bruta per netejar-la jo mateix, que m'agrada fer-lo. La part de carn, les salxitxes i les guaies, en aquest cas guaies. Ja sabeu, podeu posar colomins o un altre ocell. El primer és el pechupalo. El tallarem, és una mica entretingut, això ho teniu que fer amb una mica de paciència. Anem traient les espines amb un ganivet, en primer lloc, així a poc, cuidao, no us talleu, veieu? I una vegada que ho tenim així, amb les mans anem traient les pells més dures i les espines. Llavors, amb el ganivet i amb les mans, doncs anem traient totes les pells, tot, i a continuació, mira, les espines les guardem per fer després un caldo que ara us ensenyaré. Ara aquests trossos que ens han quedat de pechupalo els tallarem tots a trossets petits, que quedi igualiat. De vegades hi ha gent que posa trossos més grans, però no us ho aconsello, d'acord? Vinga, veieu com queda? Així està perfecte. Les espines, les pells, les posem en una olla per fer una mica de brou amb el que després mullarem el niu. Posem aigua, 1 litre aproximadament, tapem, ho fem bullir un quart d'hora o així, llavors ho colarem. Vinga, comencem a cuinar. Posem a la cassola mantega de porc i quan estigui calenta començarem pels ocells que ja els hem empebrat. Recordeu, són guaies en aquest cas. Si fossin de cacera serien més bones i si fos colomí ja seria la pera. Posem les salxitxes també que se vagi durant tota l'hora. Irem voltant cap aquí i cap allà. Necessitem durar tota la carn però sense coure-la, que llavors es courà després. Tenim les salxitxes, que és el primer que se fa, lògicament. Les guaies, més o menys, rossegem una miqueta més, que quedin una mica dorades. Si està durat, llavors és més bo el guisat. Això en general, sempre que cuineu carn guisada, és millor daurar-la una mica. Té un altre gust. Les cebes, com sempre. El sofregit, l'ànima d'aquest plat, com de tants plats a la cuina catalana. Ben picada, mireu quina ceba de Figueres, d'aquest color tan maco, i vinga, cap a la cassola amb l'oli que hem fregit els ocells. Si veieu que hi ha massa oli, traieu una mica, això al vostre gust. Vinga. Ara els alls, el mateix. Els pelem, com sempre, així ben aixafats. Sí, xaf, vinga, ben peladets, vinga. I ara els trinxarem també ben petits. Més o menys a la mida de la ceba. Ara la sèpia. Recordeu que la ceba va rostint a la cassola. La sèpia la netegem, si la volem comprar neta, la podem comprar neta. Demaneu que us guardin la melsa per afegir-la, jo sempre la poso en els guisats, però la podeu comprar neta. Els peixeters o peixeteres us ho faran perfectament bé. Llavors, veieu, la tallem a uns daus. La sèpia pot ser de la mida que vulgueu. Jo he agafat aquesta per 4 persones, podeu posar més sèpia més gran, menys, fins i tot algun calamar. Ja la tenim. La ceba comença a agafar un cert color, afegim els alls. Si voleu, els podeu afegir al principi, tampoc passa res. Vinga, anem per la tripa de bacallà. Un altre dels elements
imprescindibles per fer aquest plat, el niu. També he estat en remull uns dies, El pecho palo me l'han remullat els amics de la vaca llaneria de Sant Feliu i la tripa l'he remullat jo. Vinga, això el sofregit ja va avançant, fixeu, agafant color, encara falta una mica, mireu, la ceba comença a caramellitzar. És el moment d'afegir la sèpia. Com us deia, jo he posat la melsa tota sencera. No me sap greu mai posar melsa. A darrere vaig bullint els ous que farem servir després, perquè el niu, les coses que porta, són ous, ocells i ous, per això es diu niu, entre altres coses. No pot faltar en un guisat català un bon raig de vi ranci. Això desglaça el fons de la cassola i ajuda a coure. I al final una tomaqueta ratllada. Però com que està verdosa, que encara no és temps, li afegeixo un parell de cuinetes de pasta de tomata concentrat. Remenem i vinga, que continuo afegint una miqueta. Amb la sèpia tot plegat, va fent xup-xup, què us sembla? Com ho veieu, Mirem que el fons no s'agafi, veieu? Aquesta olla tan fantàstica de ferro colat que tinc s'està cuinant perfecte, mireu quin color que té. Ara és el moment d'afegir la tripa de bacallà que ja tenim tallada. El pecho palo. A partir d'ara hem de tenir cura, perquè es pot agafar al fons de la cassola. Afegim el suc, l'aigua que hem bullit al pecho palo i anem coent a poquet a poc. I ara anem per fer la picada. Una altra de les coses imprescindibles per fer un guisat català. Uns alls pelats, unes avellanes, uns carquinyolis, podeu ficar unes galetes també si voleu, un tall de pa fregit, i una mica de safrà que fixeu com jo el tenia amb un paper d'alumini a sobre de la cassola que s'escalfi una mica, que sempre deixa anar més gustet, més aroma. Unes fulles d'oliver, pam, pam, pam. Jo aquí he fet molta via, però he trigat més. Vinga, això ho tenim bullint, a poc, així, veieu, que vagi fent xup-xup. Afegim les patates, l'altre ingredient principal d'aquest plat. Tapem i deixarem coure uns 45 minuts, a foc lent. Tot contemplant el blau mar, tot contemplant el blau mar, així a sa mare li parles. Han passat 45 minuts, més o menys, destapem i afegim les salsitxes. I la picada, ara és el moment d'afegir la picadeta, perquè se barregi bé. Encara hem d'afegir el bacallà, però per barrejar bé la picada millor posar-la ara que no després. Tapem, deixem coure uns minutets més, no masses, tornem a destapar i afegim els trossos de bacallà. Jo els he tallat en 8 tallets, podeu posar 4 o més. I també els ous. Els ous també, encara que estiguin cuits, han de coure una estona amb el suc, perquè agafin tot el gust. Uns 10-15 minuts i això ja ho tenim. Què us sembla? Ara potser que el tapem i deixem reposar una estoneta i ja ho tindríem, això. Què us sembla? Mireu com ha quedat, quin aroma que fa. I emplatem al nostre gust. Un plat en forma de niu és perfecte.